Mataró Retro. Films del Mataró d'ahir. Acull les imatges presentades al primer concurs fotogràfic que organitza la Colla Castellera Capgrossos de Mataró. Ara fins i tot ja podem gosar de fer-nos els entesos, sense desmereixer els aficionats de Valls, Tarragona i Vilafranca. De 70 i pico fotografies, agrair també al grup filatèlic de Mataró per l'exposició filatèlica i per ajudar-nos al món dels nostres segells, que es van posar entre cella i cella a muntar la colla castellera. Molta gent coneix l'anècdota del que explica el nostre cap de colla, en Xavi Castellví, que les primeres pinyes, que és el grup de gent que forma la base del castell i al qual s'apoya tot el castell, es van muntar mirant un llibre, mirant les referències d'un llibre i les posicions de cada un dels membres de la colla. Una il·lusió de tota la gent de Mataró, en totes les institucions, com Caixa Laietana, com el grup filatèlic, per poder celebrar molts dels anys. Moltes gràcies a tothom. Però sí que els puc dir que en aquest moment que tenim una estamenya temporal aquí, amb un matx gens especial, la Colla Capgrossos de Mataró viatjarà a l'altra part del món, perquè de filatèlics és l'única afecció universal de les poques que hi ha universals. Felicitats per aquest 5è aniversari i que per molts anys les entitats mataronines puguem col·laborar unes amb altres per expandir les nostres tradicions. Res més i moltes gràcies. A veure, l'accessi per Joana d'Arc, Bermúdez, i la fotografia Una agulla en un castell. Un altre accessi per en Xavier Saboridó Badia per la fotografia Sense títol. El primer premi de la categoria Capgrossos de Mataró és per l'Eva Ibar Ceacero per la fotografia Recolzat. Moment de concentració. El segon premi de la mateixa categoria, el Montcastellers, per la Roser Mantecot, i la fotografia és Caient. Per en Jaume Sala Girbal, per la fotografia I jo quan?
Tens filmacions de la nostra ciutat? Vols compartir-les amb nosaltres? Entra a la nostra plana web i informa-te'n. Mataró Retro, films del Mataró d'ahir.